Hola, Victòria, molt bon vespre. Els nins, aquest taller ha tingut un èxit perquè està ple, ple de nins. Som en Nalali, que ets organitzadora. Bon vespre. Bones tardes. Primer any en aquest lloc i excitats, no? Sí, la veritat que ha estat tot un èxit. Ho teníem organitzat per uns 60-70 nins i ha anat molt bé i està molt ple. Està molt bé. Conta'm un poquet què hi ha a cada una d'aquestes taules. En aquest taller tenim pots de salts, és un taller molt típic, però cada nin pot emplear els materials que vulguin com a manco. Després tenim un taller de màscares i després tenim un altre taller de corones i per acabar tenim un taller d'espases i escuts on podem fer amb diferents tipus de materials. És un taller obert que va des dels 3 anys fins als 16 anys. Perquè tot això té a veure amb les festes del rei en Jaume, el que te demanava abans? No està molt encaminat, és a dir, el tema del taller d'espases i escuts sí que hi va una mica més encaminat perquè els nins tots solen participar en una colla i ho puguin tenir, però els altres no, són una mica oberts. Idò, molt bé, moltes gràcies. Idò, ara anirem per aquí a xerrar amb aquests nins perquè estan fent corones. Hola, com estàs? Hola. Amén, com l'estàs fent? L'has fet a tu o ja el món l'estava fent? Mi hermana, la meva germana. I ara tu què fas? L'ajudes, no? Eh? L'ajudes, no? Sí, perquè les curves... Les curves li costen, no? Això ho has fet tu? Sí. Amén, anirem a xerrar per ella, que també hi ha uns nins... Has vist? Mira, anem a veure aquesta corona. Amem, com estàs? A veure. Conta-nos. Cayetano. Cayetano, amem. Em posa-li aquesta corona tan xula. L'has fet a tu? Sí. Et sa seva? Amem, com l'has fet? Conta'm un poc et ses passes. Et sa seva, i tant, Victòria. Amem, com l'has fet? Amb purpurina. Amb purpurina, no? Amem, sa mamà que mos ajudi i li posarem. Amem. Ah, sí, bueno, tindremos algo. Amem, amb purpurina, no? Però l'ha retallada tu? No. No? Ja estava feta. I sa mamà què ha fet? L'ha ajudat un poc o no? Sí, doy fe de que hemos ayudado bastante, sí. En aquest cas, els papàs ajuden molt. Tot passa, purpurina per tot l'obra. Però bueno, se lo pasan bien, disfruten un poco con esto. Clar que sí, els papàs ajuden molt. Mira, aquí hi ha un munt de purpurina, no? Tota aquesta purpurina, que això no te caurà per terra? No. No? No. Bé, idò, Victòria, quedam aquí una estoneta més. A la propera connexió vos mostrarem altres tallers, altres activitats que fan aquí a Santa Ponça.